Sabeu que hi ha 13 llocs, més 3 suplents. Doncs començarem des del tercer suplent. Estic molt content de la persona número 16, diguéssim, que vaig a presentar ara. Treballa a la Fundació Vicenç Ferrer, que centra el seu projecte de desenvolupament al sud de l'Índia. Aquests dies ens hem anat escrivint tots doncs, 4 ratlles de com veiem el poble per presentar-ho també a la web. Us convido a que entreu a la web junstiana.cat, també ho podeu fer des del mòbil i veureu ja la llista penjada i tot. Doncs la número 16 va dir: m'agrada Tiana, la gent que hi viu, l'aire que s'hi respira, i m'agrada que conservi la seva essència. És la filla, ha sortit a la xerrada d'ara, és la filla del president que ha estat més anys president de l'entitat més antiga del poble, el Coro, és la filla del Bartomeu Puig. A mi també em toca de prop perquè l'oncle Andalet, l'oncle de, el tiet de la meva àvia, la Lleia Riteta, i la tia Tracita també, doncs va ser un dels fundadors d'aquesta entitat i també em fa molta, molta il·lusió. La número 16 és l'Anna Puig. Vine, vine, vine. Si vols parlar, et deixo parlar. No m'havies dit, eh? Res, doncs que... Bueno, que m'agrada molt aquesta idea, aquest projecte de que sigui un projecte participatiu on la gent del poble pugui dir la seva, i que bueno, m'agradarà que cada vegada més vingui la gent a participar i a donar les seves propostes. Molt bé, t'he atracat. No sé si se'ns allargarà molt, però qui vulgui dels candidats que vulgui parlar, doncs endavant. La segona suplent té 32 anys, viu a la Ciutadella, és diplomada en empresarials i llicenciada en economia i té un centre de teràpies alternatives a Tiana que es diu Infinit. Tota ella és alegria i serenor i diu que vol un poble més obert, més actiu i que deixi de ser dormitori. M'agrada molt perquè ens hem conegut pel Facebook a través d'aquest procés participatiu. No, crec que no era pel Facebook. Ella va ser preguntant a no sé qui què és aquesta pancarta de Busca Alcalde i al final va arribar cap a nosaltres i es va afegir doncs, a l'assemblea en tot aquest procés. Ella és la Davinia Ferrando. Anem pel primer suplent, té 40 anys, viu al carrer d'en Gost. És divertit perquè de vegades hem quedat algun dia a casa meva, que he vist abans de tot, i agafa l'autobús per pujar a Can Gos, perquè hi ha pujat. I de vegades quan baixa amb un patinet, avui l'he vist que anava amb patinet. És desenvolupador web en una agència publicitària. Ella ens ha fet aquesta web tan xula, junstiana.cat, i el que més li agrada és la música. Té el seu propi projecte de música electrònica que es diu Bate. I és molt interessant el suplent número 1, perquè va néixer a Mèxic. Ell diu que ha estat a 3 ciutats, va néixer a Mèxic, va viure molt de temps a Barcelona i ara viu a Tiana, per tant ha pogut copsar unes realitats super, super diferents. Ell és l'Andrés Ortiz. I això que estem sentint és una creació seva. Anem avançant. Anem al tancament de la llista, el número 13. Té 44 anys, viu al centre de Tiana, va arribar fa 8 anys a Tiana, ha viscut gairebé tota la vida a Santa Coloma de Gramenet i és un dels motius també pels quals ens fa molta il·lusió que aquest projecte hagi tirat endavant, perquè també ens va conèixer pel Facebook i està gairebé des del principi i molt activa i molt participant. És perica i independentista i diu que li agrada despertar-se a Tiana i sentir-se i sentir els pardals. És administrativa i comercial, però ara mateix pertany a l'empresa més gran d'Espanya, o sigui, l'empresa dels aturats. I em sembla també que és molt simbòlic que el tancament de la llista sigui un aturat, que és un símbol, una mostra doncs, de les conseqüències d'aquesta llarga i profunda crisi. La número 13 de la llista és la Maria Teresa Mas Romeu. El número 12 té 46 anys, viu a Can Gaietà i representa l'esforç i el sacrifici davant una adversitat, doncs tirar endavant, esperit de superació. Representa també l'esport, la pràctica esportiva. Representa que tothom és vàlid. Això que dèiem del poble educador.
em fa molta il·lusió que estigui a la llista pel que representa i pel que projecta que el número 12 doncs, vagi amb nosaltres a les llistes. És l'únic que té un equipament amb el seu nom, perquè la piscina va, porta el seu nom, el duet porta el seu nom, és campió paralímpic i és el Jordi Magno. Aquí ho veieu a la pantalla, això és de l'any 92. Amb la pancarta aquesta històrica de Jordi Marí, qui ha d'estar amb tu i la seva mare. I aquí en aquell moment doncs, que vas guanyar les medalles paralímpiques. El Jordi Marí ocupa el lloc número 12, anem ja cap a l'11. La número 11 no havia nascut quan el Jordi Marí va guanyar els Jocs Paralímpics a Barcelona, però és que els de Seul tampoc havien nascut, perquè el número 11 serà la primera vegada que votaran a les eleccions municipals, té 19 anys, viu a prop dels Teletubbies, estudia segon de batxillerat i es diu que els joves no s'impliquen, no es mullen per res, i això és mentida, perquè hem trobat una jove superimplicada que està al col·lectiu de la Tiana del segle XXI i us volia llegir amb aquests escrits que ens han anat passant aquests dies, doncs una cosa que ha escrit molt bonica. Diu, ves que a prop del parc dels Teletubbies i a casa, quan hem d'anar al centre, diem que hem de pujar al poble. Quan hi pujo m'agrada poder caminar pel mig dels carrers de Tiana sense patir pels cotxes, un costum molt tianenc. M'agrada anar al casal i trobar-me la veïna de la meva àvia, el tiet d'una amiga, l'amic de mons pares, fer poble. M'agrada saludar a la Lleo des de la plaça dels Peixos, veure com la Celi i la Cris fan un cigarret, l'olor que fa el sindicat, i tot i que no sempre, m'agrada esperar la Palmira quan és fora de l'estanc durant un no minut. M'agrada comprar les xutxes a la Xalà i que les postres del diumenge siguin de Can Pau. M'agrada que molts dels meus amics de la colla siguin dels amics de la colla dels meus pares quan eren joves. M'agrada escoltar les anècdotes que m'expliquen els meus tiets de la Tiana que ells van viure. També gaudeixo llegint amb les sobretaules, petant la xerrada al casal amb els amics i solucionant el món, emprenyant ma germana i amb els plans improvisats. Vull viatjar molt, vull veure i vull viure moltes coses, però sempre he pensat que si algun dia sóc mare, vull que Tiana, la Tiana que m'agrada, sigui el lloc on creixin els meus fills. Una Tiana que haurem fet millor entre tots els tianencs i tianenques. Ella és la Mariona Febrián. El número 10 té 59 anys, viu al Passeig de la Vilesa, tocant al parc del tramvia, és bibliotecari especialitzat en llibre antic, treballa a la Biblioteca de Catalunya i està molt implicat a les entitats del poble, especialment al Coro, i també ho ha estat a les AMPAs. És la veu de l'experiència en política municipal, ha estat regidor de Cultura, per exemple, el Progrés, i forma part des del principi de Quilòmetre Zero, és un dels fundadors on ha iniciat aquesta nova etapa ara amb Junts. Ell és el Ferran Pasqual. El número 9 té 51 anys i també és exemple d'integració. Va arribar el 1998 al poble i de seguida ell i la seva dona es van integrar a la vida del poble. Sembla que ho sigui de tota la vida. També és perico, tenim dos pericos a la llista. Li agrada molt cuinar i, si pot ser, per molta gent. És una persona molt resolutiva que quan tens un problema de seguida et ve amb la solució. És fisioterapeuta i cuiner, és el Toni Margalef. La número 8 és administrativa, viu el Carmelità, diu m'agrada que Tiana miri el futur sense perdre la seva essència, és la petita de tres germanes d'una família arrelada a Tiana de tota la vida i els seus avis eren els masovers de Can Parxet, ha fet teatre a l'agrupació i en el grup sempre hi ha qui té el seny i la rauxa, doncs ella és la que porta el seny i l'ordre i això es va molt bé els que som desordenats. Ella és la Rosa Gin. Anem ja amb el número 7, ja no hi cabrem. És tècnic projectista industrial, té 49 anys i és també un exemple d'això que dèiem del poble educador, d'aquest poble implicat amb l'educació, de la comunitat educativa, perquè és president de l'AMPA de l'escola o l'Anglada. Tenim dos presidents d'AMPAs, perquè el Toni és president de l'AMPA de l'institut.
És també una persona molt, molt, molt implicada al poble, té 49 anys i és el Carles Campos. El número 6 viu a Can Gaietà, és metge. Feia temps que volia venir a viure a Tiana, però no ho va aconseguir fins fa 11 anys. Es va jubilar fa ben poc, fins al setembre de l'any passat. Era el cap de servei de rehabilitació de Can Ruti. Ha treballat a Bellvitge, Sant Pau i també a l'Hospital La Fe de València. I el podeu veure passejar, ara que és avi, diguéssim, i jubilat, doncs el podeu veure per Tiana passejant amb el seu net de 5 mesos. Forma part de l'Assemblea Nacional de Catalunya, de Tiana. Us ho vam explicar l'altre dia. L'Assemblea de Junts va aprovar ja fa uns dies que assumiríem tots els projectes, totes les demandes que fes l'ANC i que les incorporaríem al nostre programa de cara a les eleccions municipals. El número 6 és el Ramon Coll. Anem per la número 5, té 40 anys, és periodista, lluitadora, una capacitat de treball extraordinària, s'ha fet a si mateixa amb un esperit de superació increïble i té una visió de Tiana que combina el sentit comú i una part molt pràctica i una part també molt creativa que crec que ho ha heretat del seu pare, l'Antonio Liñán. En realitat volia ser actriu i suposo que per això li ve la part creativa i ha acabat sortint a la tele. Està molt implicada també a tot el moviment associatiu de Tiana i ha treballat doncs a la floristeria molts anys i també va arribar a treballar de cambrera al Casal. És la Gemma Liña. Anem ja pel número 4. Té 38 anys, viu al costat de l'escola a l'Anglada, va venir Tiana el 2009 buscant la tranquil·litat d'un poble proper a la feina. Ell volia que no fos ni un poble dormitori ni gaire sorollós. Al cap de poc temps es va començar a participar en política local, va entrar amb gent pel progrés de Tiana. També es va implicar amb el moviment 15M, primer des de Barcelona, des de plaça Catalunya, i després traslladant el moviment aquí a la plaça, aquí a Tiana. Treballa com a electricista a Aigües de Barcelona, però des del 2008 es dedica plenament al sindicat Comissions Obreres dins de Aigües de Barcelona. Ell és el Cesc García. I anem pujant. Molta il·lusió també em fa la número 3, perquè és un jove talent, diguéssim, molt preparada. Té 32 anys, viu a Cal Garrofaire, al carrer Sant Bru, des de fa 6 anys. És una jove amb valors, llicenciada en Ciències Polítiques, treballa de tècnica de projectes a la FEDE, que agrupa diferents organitzacions per la justícia social al Raval de Barcelona. I al carrer Sant Bru van viure els seus besavis i avis, ara viu ella, i és bonic perquè els seus besavis, els Llaudet, van regentar el bar de dalt del 32 al 46 i després van regentar el bar de baix. Ella és la Marina Pere Joan. I ja està, ja acabem. S'ha de buscar un contrast. L'altre dia quan em va presentar la Gemma, em va dir coses bones, també em va dir de dolentes, em va dir que era molt fred, molt callat i molt avorrit. Doncs hem buscat un número 2 que faci el contrast absolut amb mi per fer el tiquet electoral aquest, diguéssim, i és, tota ella és extrovertida i és relacions públiques i crec que ens anirà molt bé combinar les dues coses perquè som oposats gairebé amb tot. És neta d'estiuejants, això també és molt divertit perquè jo vinc de família, diguéssim, doncs això, de tota la vida del poble, i ella és neta d'estiuejants, aquestes dues tiares, no?, que sempre han conviscut. És un cul inquiet, implicada al casino, a la CIST, ara a l'agrupació artística del Casal i treballa a la peixateria Cuní del seu mai, el Gabri. I és això, és unes relacions públiques que sap escoltar. Ella és la Cristina Comas. Que està portant la claca, Bé, aquesta és la nostra candidatura. Som junts per Tiana, som 8 homes i 8 dones, 42 anys de mitjana i som un equip que vol sobretot treballar per Tiana, per fer un poble millor, per millorar-lo honestament, amb il·lusió, compromís i treballar molt, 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 molt pel poble, per fer un poble més just, més verd i més viu
us convido a que mireu quantes tianes hi ha aquí, el poble educador, el poble que lluita per la igualtat d'oportunitats, la tiana de l'esforç i la recompensa, l'excel·lència, el talent, la tiana que s'il·lusiona, la tiana emprenedora, la tiana amb valors, la tiana que no discrimina, la tiana dels joves, la tiana activa de les entitats de la Vila d'Art i Cultura. Moltes gràcies i aquests som. A partir del dimecres us vindreu a buscar una firma, aneu a fer la fotocòpia multicolor, sisplau, i així serà tot més fàcil. I ara us convidem tots a fer un petit pica-pica casolà i una copeta de cava. I també estrenem la cançó de campanya que ens ha cedit el Marc Parrot, que està inclosa en el seu últim disc i que ara la sentirem mentre aprofitem per fer-nos una mica la foto de família. Moltes gràcies.